Quan has de fer un examen de nivell de llengua, en l'idioma que siga, és imprescindible que et familiaritzis amb l'estructura de la prova. És a dir, que sàpigues com és abans del dia de la veritat. Perquè hi ha poc temps, has de pensar ràpid i decidir ràpid. Saber què hi trobaràs t'ajuda a avançar i centrar-te en les respostes, en comptes de perdre minuts intentant entendre què has de fer i desxifrant els enunciats. Bé, en el vídeo d'avui parlarem del C1, l'examen de nivell de suficiència de català. Veurem el següent. Quines parts té la prova i quant de temps hi ha per fer cada part? Quina puntuació necessites per aprovar? Com és l'examen? Obrirem l'examen de mostra del web de la Generalitat i veurem quins exercicis hi ha i què s'ha de fer a cada exercici. Et donaré també algunes recomanacions per a l'examen i sobre l'àrea d'expressió escrita, que és una de les que et pots preparar millor, veurem què s'avalua en les redaccions i com es puntuen. Molt important també. Per cert, aprofito per comentar-te que he publicat una entrada al blog amb tota la informació que has de saber sobre l'examen de nivell C1. Et deixaré l'enllaç a la descripció perquè puguis consultar-la després de mirar el vídeo. Va, comencem! Primer de tot, quines parts té l'examen de suficiència de nivell C1? Quin pes tenen quant a puntuació i quant de temps hi ha per fer cada part? La prova consta de 4 àrees. L'expressió escrita, que val un 40%. Esta és l'àrea que té un pes més gran. La comprensió lectora, que val un 10%. La secció de gramàtica i vocabulari, un 25%. I per acabar, la prova d'expressió oral, que també val un 25%. Per fer les 3 primeres parts tens 2 hores i 45 minuts. I per a la prova oral tens 30 minuts, 15 de preparació i els 15 restants per a la prova en si. Quina puntuació necessites per aprovar l'examen? Amb un 50% ja l'aproves? No. Per superar el C1 has de traure com a mínim un 70% sumant la puntuació de totes les àrees. Però això no és tot. Les àrees d'expressió escrita i expressió oral són eliminatòries. És a dir, per aprovar, en aquestes 2 àrees has de traure com a mínim la meitat de la puntuació. En el cas d'expressió escrita, necessites almenys un 20% per aprovar i en l'expressió oral un 12,5%, d'acord? Per això és important que te les prepares bé abans de l'examen. A la descripció et deixaré alguns vídeos i articles del blog que t'aniran superbé, ja ho veuràs. Molt bé, ara analitzem cada part en concret. Obriré l'examen de mostra del web de la Generalitat i compartiré pantalla perquè veges com és la prova mentre te la vaig explicant, d'acord? Faré algunes pauses per donar-te recomanacions també. Som-hi! Comencem per l'àrea d'expressió escrita, que és la primera. A veure, aquí la tenim. Esta és l'àrea més llarga, almenys al vídeo d'avui trobo que és la que ocuparà més minuts, perquè hi ha unes quantes coses que cal comentar. Hi ha 2 exercicis d'expressió escrita. El primer és més breu, d'unes 150 paraules, i és obligatori, és a dir, no pots triar entre opció A o B, sinó que has d'escriure el tipus de text que et demanen, que és una carta formal. El que sí que pots triar és un dels temes que et proposen aquí. Hi ha diversos anuncis, com veus, n'has d'escollir un i escriure sobre aquell. Aquí es tindrà en compte la disposició de la carta, l'estructura, és a dir, si el text inclou els elements típics d'una carta formal, la data, la salutació, el comiat, i si el cos de la carta està ben organitzat, és clar. Tot això a banda dels aspectes lingüístics i de correcció. El segon exercici és una miqueta més extens. El text ha de ser de 200 paraules, aproximadament, i aquí sí que pots triar entre 2 tipus de textos. Tens les opcions A i B. Aquí tenim l'opció A i aquí tenim l'opció B. La redacció serà sempre en registre formal. Com veus, en l'opció A et donen uns quants temes per escollir. I si tries l'opció B, que la tenim aquí, has d'escriure un comentari que inclogui una valoració personal. El comentari pot ser, per exemple, sobre l'argument o sobre els personatges d'una novel·la que hagis llegit, d'una pel·lícula que hagis vist, etc. També et poden demanar que descrigues algun lloc o persones. Què et recomano en l'àrea d'expressió escrita? En el primer exercici, el de la carta,
llegeix ràpidament els titulars, no tota la informació, perquè el temps és or, i trien un que d'entrada t'hagi cridat l'atenció, t'hagi generat diverses idees immediatament perquè tens certa informació sobre aquell tema. En el segon, més que un tema, escull una tipologia de text. Et demanen un article d'opinió i un comentari. Amb quin tipus de text et sents més còmode? Quin penses que et pot sortir millor? Si l'has practicat, és clar. Pot ser que t'hagis preparat l'article d'opinió i el comentari no. Aleshores, ja saps quin has de triar. T'he preparat un vídeo que segur que t'interessa amb 10 consells per aprovar l'expressió escrita. Després el pots mirar, si vols. Però ara aprofundim una mica més en quins aspectes s'avaluen de la part escrita i recomanacions addicionals. El registre, és a dir, si la llengua que utilitzes en el text és adequada per a la situació comunicativa. Dit en altres paraules, s'avalua que el grau de formalitat i el to es corresponguen amb el tipus de text i l'objectiu i que facis servir recursos propis de la llengua escrita. L'organització. Aquí s'avalua que el text estigui ben estructurat, que seguisca un ordre lògic i que la informació que presentes realment responga allò que es demana a l'enunciat. Això és molt important, perquè sovint llegim l'enunciat una vegada i després, mentre escrivim, se'ns obliden matisos o detalls i el text es va desviant d'allò que ens demanen. Per resoldre això, podem fer dues coses. La primera, un esquema abans de començar. I la segona, llegir l'enunciat diversos cops, abans i durant la redacció del text, per assegurar-nos que parlem d'allò que ens demanen. La cohesió. En aquest apartat s'avalua com es relacionen les idees en el text, com es relacionen les frases. En altres paraules, que el text es llegisca de manera clara i fluida. Això s'aconsegueix utilitzant correctament els connectors i nexes en general, els signes de puntuació, els pronoms, les concordances, etc. Següent, la variació. Quan parlem de variació, ens referim, d'una banda, a tindre un vocabulari ric, variat i precís. Què has de fer per superar aquest apartat? No repetir molt determinades paraules, expressions, connectors. Utilitza sinònims, connectors variats. Evita l'ús de mots comodí, com fer o cosa, i substitueix-los per paraules més precises. Per exemple, en comptes de dir «és una cosa que em sembla interessant», substitueix la paraula «cosa» per aspecte, punt, idea, opinió, plantejament. D'altra banda, parlem de variació sintàctica i d'elements retòrics, és a dir, no et limites a escriure oracions curtes i simples, escriu algunes oracions complexes, ben formulades. Et recomano que repasses els pronoms relatius, les oracions subordinades, els pronoms febles, etc. I fes servir alguns elements retòrics com comparacions, metàfores, ironia, etc. Tot això t'ajudarà a sumar punts. I per acabar, la correcció. En aquest apartat es té en compte que es construïsquen frases i sintagmes d'acord amb la normativa. És a dir, es penalitzen errors ortogràfics o morfosintàctics, per exemple. Si t'has deixat un accent, si has conjugat un verb malament, si has escrit una expressió incorrecta, per esmentar-ne alguns. En resum, en l'àrea d'expressió escrita s'avalua que sàpigues escriure textos no especialitzats en un grau de formalitat mitjà, que aquests textos siguin adequats a la situació comunicativa, és a dir, el destinatari, l'objectiu, el tema, etc. No et demanaran que escrigues sobre textos especialitzats, sinó d'àmbit social o laboral, temes més quotidians sobre els quals segur que pots dir alguna cosa. Què més? Que selecciones la informació adequada i l'ordenes de manera lògica. També s'espera que sàpigues fer servir els signes de puntuació, els nexes i les expressions de manera correcta. Em repeteixo, repassa l'ús dels connectors, els pronoms relatius, els pronoms febles, les conjuncions, etc. Quant a lèxic, evita repeticions i paraules buides, busca la precisió i fes servir sinònims. Resumint és això. Bé, i com es puntuen aquests errors? Hi ha una escala. Per exemple, en l'apartat de correcció, segons el nombre d'errors que facis, tindràs una puntuació o una altra. A la taula que et mostro a la pantalla, la lletra A representa la puntuació màxima i la lletra E la mínima. Com veus, hi ha uns intervals. Si fas entre tants i tants errors de correcció, tindràs una puntuació X. Este document que estàs veient ara són els criteris que segueixen els examinadors per corregir els exàmens. A l'article del blog sobre el CU que et deixo a la descripció
i també al web de GenCat, podràs accedir a tots aquests arxius PDF. A l'examen en si, a les respostes i als criteris d'avaluació, et recomano que te'ls llegisques detingudament per entendre bé què et pot penalitzar. Per exemple, aquí tens una secció a la pàgina 4 que t'explica com es compten les paraules. Això mira-t'ho bé, tingues en compte que per a l'exercici de 150 paraules, la llargada perfecta és entre 140 i 150. Per a l'exercici de 200 paraules, seria ideal escriure'n entre 190 i 200. I aquí t'explica què passa si n'escrius menys. Què més? A sota parla de com es compten els errors. Per exemple, si una paraula té més d'un error, només se'n compta un. Si escrius la mateixa paraula malament diverses vegades, també, llevat d'algunes excepcions que t'explica aquí. Ara, si comets el mateix tipus d'error en paraules diferents, penalitza cada vegada. Ja et dic, mira-t'ho bé, perquè és important saber què et pot fer baixar punts. Molt bé, ja hem vist l'expressió escrita. T'havia avisat que era llarg, ara se't farà més ràpid, ja ho veuràs. Continuem amb el segon apartat, la comprensió lectora. A l'apartat de comprensió lectora tens 3 exercicis. En realitat, són dos textos que tenen unes 500-600 paraules cadascun. Poden ser articles, reportatges, crítiques literàries, notícies. En el primer exercici, que és este que tenim aquí, primer has de llegir el text i respondre les preguntes. Hi ha un exercici de verdade o fals, que és este que tenim aquí al principi de la pàgina, i després, a sota, hi ha un exercici per triar la resposta correcta, A, B, C o D. L'objectiu d'estos exercicis és demostrar que has entès el contingut, el significat global del text i quines són les idees principals i secundàries que s'hi exposen. Vull dir que no són preguntes sobre la llengua en si. Quan al segon text, que ara el veurem, és este d'aquí, l'has de llegir i després també has de llegir els 3 resums que et proporcionen. Els veiem aquí, resum A, resum B i resum C. I has d'escollir el que sintetitza millor el contingut del text. Fàcil, no? Continuem. Què et recomano en l'àrea de comprensió lectora? Que subratlles les idees clau mentre llegeixes els textos. Quan trobes una frase que et parega molt important, que resumeix un paràgraf o una idea, subratlla-la. Segur que és clau per a algun d'aquests exercicis i que té matisos que t'ajudaran a triar el resum perfecte o el títol perfecte, el que siga que et demanen. En l'exercici dels resums, en concret, no els llegisques els 3 amb deteniment. Primer, escaneja'ls, és a dir, fes una passada ràpida. Subratlla les idees més importants i segur que amb això ja pots descartar-ne algun. Després, si tens dubtes, torna a llegir els 2 resums que no has descartat i acaba de decidir. Tercer apartat, gramàtica i vocabulari. L'apartat de gramàtica i vocabulari està compost per 6 exercicis, estos sí, purament lingüístics. Esta àrea de l'examen està creada perquè caigues en la trampa. Per què et dic això? Perquè els exercicis inclouen una recopilació dels errors més habituals que fem en català quant a l'estructura dels mots, les regles de combinació de paraules i frases, la precisió del vocabulari que utilitzem, etc. Tot això sona molt abstracte, concreta una mica més. Per exemple, hauràs de conjugar verbs amb què moltíssima gent s'equivoca. Hauràs de triar entre què amb accent o què sense accent, triar entre paraules que ens generen molts dubtes, com nombre i número, escollir la preposició correcta, etc. Ja veuràs que pareix que cada pregunta estiga pensada per fer que t'equivoques. I és normal, perquè en el nivell C1 has de demostrar que tens un domini suficient del català per poder-te expressar amb una qualitat lingüística acceptable. Que coneixes les regles de la llengua estàndard, que saps estructurar les oracions correctament, que saps formar paraules compostes i derivades, que tens un cert domini del vocabulari, etc. Bé, vegem ràpidament en què consisteixen estos 6 exercicis. Per cert, si vols veure les respostes, he preparat un vídeo on resolc els exercicis de gramàtica i vocabulari del C1 aquí en directe i t'explico el per què. Això és important perquè si mires les solucions de l'examen, pots saber si ho has fet bé o malament, però potser no entens el per què, ja que no et donen l'explicació gramatical. Per això he volgut donar-te-la jo. Si t'estàs preparant per al C1, quan acabes de veure este vídeo, mira el de les solucions. T'ho recomano de tot cor.
Et donarà pistes dels punts en què t'has de fixar i el tipus d'errors que pots cometre. Ara sí, vegem el primer exercici de gramàtica i vocabulari. El primer exercici consisteix a llegir un text amb espais en blanc, com estos que veus aquí, i escollir la resposta correcta. Et fan triar normalment entre diferents preposicions, formes verbals, pronoms relatius, etc. Ara t'ho mostro. Aquí hi ha les diferents opcions per a cadascun dels espais en blanc. Per tant, aquí no hem d'escriure res, simplement escollir l'opció correcta. Passem al segon exercici de gramàtica i vocabulari. El que hem de fer és llegir el text i completar-lo amb les paraules correctes. Aquí sí que has d'omplir buits, sí que has d'escriure. En alguns casos s'ha de triar la paraula més adequada segons el context i en d'altres s'ha de flexionar la paraula que es proporciona entre parèntesis, com veus aquí. Per exemple, et posen el verb saber i l'has de flexionar a sabut, conservar. Per què han triat este verb? Perquè caigues a la trampa si poses a sapigut, que és un error molt habitual en català. Continuem. Molt bé. Al tercer exercici es proporcionen parelles de frases que volen dir el mateix. La primera està completa i la segona no. L'hem de completar per dir el mateix d'una manera diferent. Este és un exercici de transformar frases. Si et fixes en l'exemple ho entendràs. És igual que telefoni o no, li enviarem el document igualment per correu. Tant si telefona com si no, li enviarem el document igualment per correu. Vegem ara el número 4. Aquí també tenim un text amb espais en blanc i hem d'escollir l'opció correcta, però no només n'hi ha una, n'hi ha dos de correctes de les tres que et proporcionen. Ho veuràs aquí baix. Per exemple, cabals, capdals i principals, les dues correctes són la B i la C. Recorda't que en el primer exercici havíem d'escollir una opció correcta, en el segon havíem d'escriure l'opció correcta, en el tercer transformar frases i en el quart hem d'escollir dues opcions correctes, no només una. El cinquè. Al cinquè exercici també has d'omplir buits. En este cas has de llegir un text amb espais en blanc i una paraula entre parèntesis i has d'escriure la paraula adequada a partir d'aquella. Per exemple, de candela, candeler. Senzill. I només en queda un, de gramàtica i vocabulari, i el tenim aquí. Al sisè exercici hi ha diverses preguntes i tres respostes possibles. Què hem de fer? Escollir la resposta correcta. Les preguntes són sobre el significat de les paraules, de frases fetes, errors que fem sovint amb paraules que s'assemblen, o que són correctes o incorrectes segons el context, etc. Per exemple, aquí ens pregunta quin és el significat de la paraula planell, que moltes vegades genera confusió, i una mica més avall també ens pregunta per frases fetes. Al sisè exercici, com veus, hi ha coses que sí que es poden estudiar i que pots anar practicant i hi ha tres coses que les saps o no les saps. Ja has vist com és la part de gramàtica i vocabulari. Ara, com te la pots preparar? Et pot pareixer que són temes molt concrets i alhora dispersos, però la bona notícia és que ja he fet jo la feina bruta i t'he preparat vídeos per explicar-los. Així que si consultes la llista de reproducció del CEU, trobaràs moltes píndoles lingüístiques, com aquestes que veus a la pantalla, que et seran d'allò més útils per preparar-te l'examen. Continuem. Per acabar, només ens queda un apartat. Com és l'àrea d'expressió oral? A l'àrea d'expressió oral tens tres exercicis. Dos en què has de parlar i exposar o argumentar unes idees sobre uns temes i un en què has de llegir un text en veu alta. Tots aquests exercicis són individuals. Al primer exercici et mostraran dues fotografies i et demanaran que les compares d'alguna manera. És a dir, has de fer una exposició parlant tu sol. Tindràs temps de fer un esquema abans de fer l'exposició, que durarà uns 2 minuts, així que aprofita'l. A la segona tasca podràs triar una de les dues opcions. També tindràs temps per fer-te un esquema. Aquí hauràs de parlar més o menys 1 minut. L'opció A, per exemple, et demana que deixes un missatge a un contestador exposant uns problemes. I l'opció B et demana que rebutges una oferta de feina agraint l'oportunitat. Com veus, aquí et donen una mica d'informació que et pot ajudar. Si et quedes sense idees o no saps què dir, aquí et donen alguns pros i contres. I el tercer exercici, que és este que tenim aquí, has de llegir en veu alta un text breu d'uns 2 paràgrafs.
En este últim exercici de lectura, es valora que llegisques amb seguretat, de manera clara perquè t'entenguen sense problemes, que facis les pauses que toca, per exemple, quan hi ha una coma, una pausa més curta, quan hi ha un punt, una pausa més llarga i contundent, i que llegisques amb una velocitat adequada. Què s'avalua en els dos primers exercicis que hem vist? Bàsicament, que demostres que et pots expressar de manera correcta, clara i fluida, amb un grau de formalitat mitjà, adequat a la situació que se't planteja. Pensa que no et faran parlar de temes tècnics ni especialitzats, sinó que els exercicis tractaran sobre situacions quotidianes que et pots trobar en l'àmbit social o laboral. I per acabar, què et recomano en l'àrea d'expressió oral? Primer de tot, parlem de l'esquema. Tindràs uns minuts per fer un esquema per preparar-te la teva intervenció. Aprofita'ls. Estos minuts són or. En primer lloc, adopta un punt de vista, una posició respecte al tema. Una vegada fet això, fes una pluja d'idees i anota totes les paraules que et vinguin al cap. Selecciona les més rellevants i, finalment, crea l'esquema. No pots anotar oracions completes i fer una redacció. És important que siguin simplement notes, un esquema. Posa-hi paraules clau i, si vols, alguns connectors que t'ajuden a guiar-te a través del discurs, d'acord? Ara, sobre la teva intervenció. Quan arriba el moment de parlar, quatre consells. El primer, pronuncia de manera clara i parla a un ritme adequat, ni massa ràpid ni massa lent. Número 2, evita l'ús d'expressions incorrectes que ja saps que dius habitualment. Si les tens detectades, practica abans de l'examen perquè no se t'escapen. Per exemple, si tens costum de dir "teni que", treu-te'l tan pronte com pugues. Tercer consell, fer servir connectors propis de la llengua oral per ordenar i unir les idees, d'entrada, en general, en primer lloc, en segon lloc, tanmateix, etc. Molt bé, ara que ja t'has fet una idea de com és l'examen, és hora de practicar i de veure com es resol l'examen, així com alguns consells per aprovar la part d'expressió escrita. A la descripció et deixo un enllaç als vídeos més importants sobre el CU de català, tot i que també els trobaràs tots a la llista de reproducció del CU d'este canal de YouTube. Si t'ha paregut útil este vídeo i penses que el meu contingut t'està ajudant a preparar-te per al CU de català, t'agrairé moltíssim que em deixes un m'agrada i et subscrigues al canal. I si t'ha agradat molt, escriu-me un comentari. No t'imagines com m'agrada llegir que tot el temps que dedico a crear este contingut serveix per alguna cosa. Gràcies per escoltar-me i ens veiem al pròxim vídeo.